barri que es va construir com es va construir, res. O trobaves una baralla de navalles que s'estirava molt en aquell moment. Si jo sóc aquest patró d'aquella fundació, jo hauria de sentir vergonya. Benvingudes i benvinguts al podcast de la Flama Roja i avui ens acompanya una persona molt vinculada a la ciutat, de fet és veí de naixement del barri de la Salut, una persona implicada a dia d'avui també al mateix barri i al conjunt de la ciutat. A més és educador social, és psicòleg, ara més és professor de la Universitat de Girona i és secretari general de l'entitat La Rotllana. Tenim amb nosaltres Salva Periago, molt benvingut al podcast. Gràcies. Gràcies per ser el primer convidat d'aquest podcast. I bé, doncs aquí, com que tenim aquest espai que crec que és important per poder parlar amb més tranquil·litat dels temes que afecten a la ciutat, dels temes que ens preocupen, no? I el barri de la Salut és una manera, crec que molt bona, de començar a parlar de la realitat dels carrers, de la gent, dels infants i joves, que són els vostres principals usuaris de la vostra entitat. I bé, doncs crec que és important també veure com la Rotllana, en aquest cas, ha pogut fer una feina impressionant durant tots aquests anys, des de fa anys que està vinculada al barri, i com hi ha gent que també m'explicava i que jo també ho he pogut veure, no? Com vosaltres sou com el pegamento, no? Que diuen, de la societat al propi barri, no? Des de les entitats, la ciutadania, els infants i les escoles i els instituts o les associacions de veïns, que vosaltres també aconseguiu amb la vostra feina del dia a dia doncs que la comunitat estigui una mica més cohesionada i, tot i així, sabem, i jo crec que m'agradaria saber inicialment tu com veus el barri de cohesionat, no? I què és el que falta perquè el barri de la Salut, principalment, però també l'entorn, Llafia, doncs siguin barris més cohesionats i quin és el paper de la Rotllana en aquest sentit. Això de pegamento mai l'havia sentit. Bueno, és que m'ho va dir l'altre dia la Fàtima, que va venir a la xerrada de Quo Vadis, em va dir que la Rotllana realment aquesta és de pegamentos. No l'havia sentit fins ara. Però bueno, en concret entenc que em demanes una mica quina és la visió de cohesió social a la zona de la Salut, Llafia i tal. Bueno, és un moment molt complicat perquè la gran diversitat multicultural que n'hi ha en el barri és molt gran, no ha hagut una capacitat d'absorció natural i, clar, això està molt vinculat en situacions de pobresa, de misèria, d'extrema misèria, i això dificulta molt la cohesió social, no? A més, n'hi ha moltes persones que viuen en situacions i en condicions precàries i això implica que moltes vegades es tanquen en si mateixes, com a molt en la seva comunitat, i són unes relacions molt centrípedes, no? Entre parles a la teva comunitat, no et relaciones amb l'altra. Llavors, la situació de convivència doncs, no és la desitjable ni la millor possible, no? I bueno, a mi personalment em preocupa, no? Com acabarà, no? Com es desenvoluparà aquesta relació que s'està establint, perquè tinc la sensació que més enllà de l'escola, que és el veritable espai on hi ha una convivència, diguem-ne, que total i un intercanvi més natural, manquen espais, no? Per poder aconseguir, no? Estàs a l'oratori, estàs a la mesquita, estàs a l'església, estàs a la teva botiga i tal, però espais d'interacció i tal, més enllà de les 2, 4, 5, 6 o 10 entitats que estem, poca cosa més n'hi ha. I això veus que ha anat empitjorant, no?, amb els anys, i en aquests darrers 10 anys, per exemple, o en els últims anys, creus que ha empitjorat més encara o s'ha estancat? I clar, si l'entorn es degrada, doncs les condicions de vida de les persones es degraden, no? Llavors, això era de manual. Són molts anys de falta de manteniment de l'espai públic, però sobretot de falta de manteniment d'edificis, on si cada cop hi viu més gent que no es pot permetre mantenir i millorar aquests edificis, es van degradant, i això és una de les coses que requereixen intervenció pública, no? Per això la llei de barris, el pla de barris, però que realment encara no està tenint cap impacte, perquè hi ha hagut plans, hi ha hagut
De fet, de vegades hem recordat, no?, el Gerard Remendo, que havia fet un pla de millora del barri de la salut a través de fer una intervenció directa en els blocs, però això no es va arribar mai a posar sobre la taula i han passat més de 20 anys o 30. A veure, s'ha degradat l'espai, primer l'espai privat, i quan l'espai privat es degrada d'aquesta forma la gent té la tendència a sortir a l'espai obert, no?, que és el carrer. Llavors el carrer s'impregna d'aquesta degradació, no?, tot l'espai públic. Llavors, clar que no ha millorat i tot sembla que anirà a pitjor. No, vull dir, penso que no tenim cap element sobre la taula per dir, no, és que n'hi ha un pla determinat o n'hi ha aquesta perspectiva. No. I això es nota també en el dia a dia de la rotllana, de la gent que vosaltres ateneu, de les activitats que feu. Això ho noteu també com ha evolucionat els infants i joves, no?, les famílies que són usuàries de la rotllana? Sí, perquè al final l'espai on convius, si és un espai que genera malestar o incomoditat o no crea un bon ambient, al final tu això te l'endús i te l'endús al treball, te l'endús a l'escola, te l'endús al carrer, te l'endús a la relació amb la resta de veïns i clar, els nanos que venen a rotllanes molt suporten, no? Vull dir, aquesta precarietat en la que viuen, aquestes condicions, i és evidentment, és palpable tot això, no? Que a vegades això es tradueix en unes conductes doncs, més desadaptatives, més isolament, a vegades més violència. Sí, és el malestar al final té que buscar la seva forma d'expressió, no? I aquestes són les formes que habitualment ens trobem. Clar, de fet, en relació a això, el malestar, la violència, de com s'expressa, no, totes aquestes injustícies, que al final no deixa de ser una injustícia social, viure en un espai, en un entorn degradat, sense oportunitats. Llavors, això, quan es tradueix als instituts, a les escoles, on vosaltres també feu activitat i treballeu, ara ha sortit una notícia, no?, de que la Generalitat ja ha començat a posar policia, Mossos d'Esquadra als instituts, i això doncs, també tindrà conseqüències i al final és una mesura que es pren per alguna problemàtica que és una realitat, però realment és una solució pels problemes que es generen als instituts, consideres? A veure, tal com tu has dit, respon a unes realitats que s'estan donant de violència al voltant dels instituts, però ni de lluny tractarà l'arrel de per què es produeixen aquestes situacions, no? Perquè al final aquestes situacions es troben totalment connectades a la conversa que hem tingut fa un segon, no? De les condicions de vida de la gent, de la precarietat i del malestar. Llavors, en conclusió, és la millor solució? No. Solucionarà el problema? No. Vull dir, continuarà. Que solucionarà situacions concretes i determinades? Segurament que sí, val? Però l'arrel del problema ni de lluny. La globalitat del problema ni de lluny. Clar, és que justament, d'una banda, pensant en casos també de Sant Roc, per exemple, no? Jo conec un professor que està de baixa per una agressió física i d'altra banda, és cert que la Guàrdia Urbana o els Mossos han actuat a escoles i instituts quan ha sigut necessari. O sigui, en teoria, ja és una cosa que es pot fer. I estan per això. És una cosa que no és una novetat. Aquí la diferència està en què s'està dient que vindran vestits de paisà, no entraran a les aules i tampoc aniran armats. Llavors, no és el mateix actuar com a Mossos d'Esquadra quan hi ha una agressió o una situació de perill, realment, i de violència, que actuar preventivament, quan realment també el que ha passat en els darrers anys és que s'ha reduït doncs, la contractació d'educadors socials i de perfils que haurien de ser més especialitzats en poder resoldre conflictes o temes més preventius. Llavors també hauríem de veure quin és el paper realment dels Mossos d'Esquadra, si han de fer un paper de mediadors, de prevenció, o si hi ha altres figures professionals que són més adients, a part de que s'han de resoldre situacions molt complexes de famílies, d'alumnes, no? que requereixen un treball doncs, multidisciplinar i no que vingui un policia a dir que et portis bé o que no facis una cosa o una altra, que això evidentment no arregla el problema de fons, que és molt més greu, no? I que fa patir a l'alumnat, perquè estem parlant de menors d'edat, de gent que està en desenvolupament. Sí, a mi, amb tot el respecte per als
cossos de Mossos, jo no acabo d'entendre ni de compartir el fet de vestir un mosso d'educador, no? Vull dir, el mosso és mosso, l'educador i el cura és cura, val? I cadascú té que fer la feina que li toca. Llavors, és no com disfressar una actuació que es té que fer, no? Que és l'actuació preventiva, educativa i tal, però, a veure, el mosso, evidentment, que rep una formació preventiva, etc., educativa i tal, però no és la seva principal funció. Per això estan els educadors, els integradors i tal, però clar, tenim el sector de l'educació com el tenim, no? Vull dir, en una situació a l'escola pública de precarietat que ha arribat al límit, que tenim mobilitzacions d'aquí a finals de curs, i això sí que és un símptoma de la situació en la que es troba la comunitat educativa, no? I com es troben les escoles, no? Llavors ja t'està dient que la situació no és l'adequada perquè no es tenen els recursos, perquè estan donant-se unes problemàtiques que no es poden tractar adequadament. La solució o la resposta no pot ser ni molt menys, però ni de lluny, únicament dir que aniran Mossos en plan de prevenció, en plan d'educadors, perquè el cos de seguretat té que actuar quan té que actuar i de la forma que té que actuar, perquè quan es passa la llei i li toca actuar i ja està. Exacte. És tal qual, no? El que està dintre de la llei es té que tractar com es té que tractar, el que està fora es té que tractar d'una altra manera, però no hem de confondre les coses. Totalment d'acord. De fet, a mi m'agradaria saber com es prenen aquestes decisions, perquè quan estàs en política i estàs en una administració, clar, tu primer has de fer una diagnosi de quin és el problema i has de treballar, com deia, de manera coordinada amb diferents professionals per acabar de decidir com s'actua amb una problemàtica concreta d'un institut. Jo m'imagino la Conselleria d'Interior fent una mesura, però s'ha reunit amb la Conselleria d'Educació, amb tots els serveis tècnics especialitzats en quines són les problemàtiques concretes dels instituts i dels alumnes que estudien allà, no? Jo crec que al final és el que et dona la política pública exitosa. A veure, per posar-te un exemple, és a dir, si tu fas una pressió al voltant d'un institut perquè n'hi ha un problema de consum, de venda, de drogues, de violència que es genera al voltant de tot això, i al final aquesta pressió acaba 2 carrers més amunt, t'estàs enganyant. Exacte. T'estàs enganyant, vull dir, totalment, no? I ara em feies pensar que, per exemple, nosaltres vam tenir una batalla molt gran precisament amb Mossos i amb l'Ajuntament, fins i tot van escriure a la Núria Parlon, per la situació de venda de drogues que tenien al voltant d'on està la Rotllana. Vull dir, era una situació de venda, vull dir, dràstor, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, i en totes les situacions de marginalitat, delinqüència que es deriven d'aquest tema, no? Fins al punt de que teníem els adolescents que no volien pujar a la nostra seu, no? Per fer activitats. Llavors dius, ostres, a la millor els Mossos havien d'estar en un altre lloc, no? De forma preventiva o de forma dissuasòria, tal qual, val? O de forma hostigant, no? Vull dir, què està passant aquí i tal, no? Però acabar a la porta d'un institut, doncs, torno a dir... De paisa Sí, perquè al final, vull dir, seria com treure-li un capellà al coll, no? Si li treus al mosso la pistola, l'uniforme i tal, el mosso és mosso. Vull dir, no... Ho sento, jo ho concep així, vull dir... Exacte, de fet m'havies explicat i ja tenia coneixement de fa anys d'aquestes dificultats de que a la gent que ha d'anar a la Rotllana hi pugui anar de manera segura, no? I fins i tot un col·lectiu de noies que estaven fent esport, no? I que feien un projecte de la Rotllana havien de quedar totes juntes per fer com un camí lila per poder fer l'activitat. Llavors realment hi ha una situació d'inseguretat que s'ha de resoldre i que no passa només per tenir un policia a cada cantonada, com deia l'actual alcalde de Badalona, que tampoc això no es pot aconseguir, ni és desitjable haver de viure amb una seguretat així policial, no? Total, sinó que hem d'anar a les causes del problema. I són, evidentment, complexes i són profundes. Però, clar, en aquest sentit, m'agradaria saber també tu què és el que demanaries a les administracions, que, bueno, podrien ser 1000 coses, entenc,
però sí que en relació a aquesta tasca que feu vosaltres de cohesió social i que demanareu a les administracions perquè realment sí que actuïn davant del problema que hi ha de fons. Ja. Bueno, és complicat perquè demanaria ara, faria la llista dels reis i tal, però el que és evident que si volem que n'hi hagi millor de qualitat de vida en els barris i en la ciutat, hem d'invertir més socialment. Vull dir, això és impepinable. Hem d'invertir en serveis socials, hem d'invertir en educació i hem d'invertir també en més infraestructures socials, equipaments i tal. Vull dir, al final són barris amb una massificació de població, amb una densitat de població extrema. Llavors, si no es donen les condicions de vida mínima, llavors, clar, n'hi ha mancança d'equipaments, això ho sabem en aquesta ciutat des de fa dècades. S'haurien de destinar més recursos a temes socials, però també fer-ho d'una forma més conjunta amb les entitats del territori, no? Perquè al final són les que estem a primera línia resolent les situacions, no? Perquè al final la solució tampoc és contractar empreses de serveis, no? Que operen, acaben el seu horari a l'hora que sigui i tal, i s'ha acabat, no? I s'han acabat els diners i desapareixen, no? I a més desapareixen tota l'activitat pràcticament, no? Llavors, invertir en les tres potes, no? En el social, en l'educativa i també en les infraestructures, perquè és superimportant. Sí, i de fet al territori, al mateix barri de Salut, també hi ha la Fundació La Salut Alta, hi ha altres entitats, i jo me'n recordo, nosaltres ens vam conèixer al Consell de la Joventut de Badalona fa molts anys, ja no recordo quants anys fa, però sí que hi havia una relació entre les diferents entitats, hi havia una excusa per trobar-se del barri i d'altres barris, no? I després diferents tipus d'entitats també, i clar, es podia treballar d'una altra manera. Tampoc era un consell com els municipals, no? Que com s'entenen els que en teoria han de funcionar, tampoc funcionen la majoria, però sí que com veus tu la relació amb les entitats i aquest consell de joventut que hi havia hagut i que va desaparèixer? El món social ha canviat moltíssim i bueno, això és fruit d'un sistema socioeconòmic que cada vegada individualitza més, precaritza l'hora, individualitza i divideix més a la gent, vull dir, perquè al final ja li va bé aquest sistema, no? de dir doncs, que cadascun, no? Es salvi la seva pell i tal, i llavors això que sembla una teoria conspiranoide i tal, al final això es tradueix en una ciutat com Badalona que hem perdut densitat de teixit social, vull dir, n'hi ha menys entitats, n'hi ha menys associacions, i a més, moltes d'aquestes entitats patim o pateixen aquesta mirada més de mirar-se al seu melic, no? De dir, és el meu problema, la meva situació, i bueno, ja t'espavilaràs com ens hem espavilat nosaltres i tal, no? Llavors, no és gent bona, no? L'estat de salut a nivell social, al final una societat, un dels elements clau és que la seva ciutadania estigui organitzada, estructurada i cregui aquestes relacions de solidaritat i de relació entre si, no? Llavors això cada vegada està anant a pitjor, no? I a més ens trobem que moltes entitats al final acaben sent franquícies, no? Franquícies de grans imperis econòmics del món social, perquè al final és així, que tenen un patrimoni que al·lucines, i que posen la franquícia i posen la gent a treballar i ja està, no? Però això no és teixit social. Clar, l'Arollana com va començar? Doncs, bueno, van començar de casualitat perquè l'inici, era l'Esplai Xibiripum, que estava a la parròquia de la Salut, literalment, en els espais de la parròquia, però va haver-hi un moment, no? Allà als 80, que van optar per fer una proposta laica, no? I no vinculada a l'Església amb totes les dificultats que això comportaria, no? I a partir del model d'esplai i de la preocupació que ja n'hi havia per la situació de tota la immigració de tota Espanya que teníem al barri de la Salut, vam decidir muntar la Rotllana, no? I també va ser un moment que tot el tema de l'heroïna va golpejar molt, no?
a la nostra ciutat i als nostres barris. Llavors va ser com una resposta, diguem-ne, no és que s'entengui tova, no? a la situació que estàvem vivint, no? Perquè en aquell moment la joventut responia d'una altra forma, no? Responia amb aquesta delinqüència, no? de l'època dels 80, responia també amb el tema del consum de l'heroïna i la nostra resposta va ser aquesta, no? De dir, bueno, volem vivir d'una altra forma, d'una altra manera i volem tenir un mínim de qualitat de vida, no? I per això va començar la història de la Rotllana. Era una resposta supernecessària i, a més, feta des del propi barri, no? Construïda des de la mateixa proximitat de gent que vivíeu al mateix barri, entenc, no? Perquè tu ja has estat vinculat des de l'inici i tu ets veí. Era necessària, perquè tu al final trobaves en el cotxe la xuta del teu amic del carrer o trobaves una baralla de navalles que s'estirava molt en aquell moment a la gent del carrer del costat que coneixies i tal, no? Llavors era necessari i tot això neix des de la preocupació com a veïna, com a veí, de dir, és que no pot ser, vull dir, és molt salvatge, no?, aquesta situació. I llavors, bueno, et preocupes, intentes fer alguna cosa diferent, intentes canviar, no? I l'important és que tot això surt del voluntariat i encara a Rotllana preservem molt el voluntariat, no? Tenim un model d'entitat que el creixement el tenim superlimitat. Ho tenim molt clar, que no volem fer ni franquícies en un altre barri, en un altre lloc, ni tampoc delegacions. I, bueno, estem en un entorn que té més de 100.000 habitants, entre 3 barris, o sigui que amb això ja tenim prou, no? Però l'esperit aquest de voluntariat, de dir, ostres, hem de posar les condicions perquè la gent pugui aportar, retornar o compartir quelcom amb la comunitat, no? Això continua i això és superimportant, no? Sempre diem que tenim 3 potes, la junta directiva, que és una mica la direcció política de l'entitat, l'equip professional, que som els matxaques... Que tu els coordines, no? Sí, i els voluntaris i voluntàries, que són la part essencial, perquè si al final no existís aquesta gent, la nostra missió seria hueca, no sé com es diu en català, però seria hueca total, vull dir, totalment buida, saps? Sí, de fet ho estava pensant, que jo em vaig fer sòcia de la Rotllana, crec que el 2015 o com a tal, o sigui, farà 10 anys o 11, però clar, jo no he tingut temps realment de fer de voluntari i pensava realment el que té més valor i el que dona més força a l'entitat és ser voluntari, no? Hi ha moltíssima gent, jo conec gent també que ha sigut o és voluntària i clar, és una entitat que va començar des del territori, va començar, no?, siguent humil i ha anat creixent molt, i a dia d'avui la Rotllana és una entitat potent, però també ara recordo, parlant de franquícies i això, no?, que va canviar la relació entre entitats i ajuntament i va haver-hi una època que jo era jove però que ja ens coneixíem, que és quan l'Ajuntament va passar a fer contractes en comptes de mantenir els convenis amb les entitats, reconeixent aquesta tasca social de proximitat, d'arrelament al barri, i qualsevol empresa, qualsevol fundació de fora podia presentar-se a un concurs i carregar-se l'entitat, i vosaltres veu estar en risc, no?, en perill per culpa d'això. Bueno, de fet, fer un concurs és una cosa totalment legítima. Sí, clar, però bueno, hi ha altres models, fantàstic, però com tu dius, n'hi ha altres models de dir, bueno, jo que vull fer un concurs mercantil o vull treballar en les entitats del teixit social, no? Això, per exemple, a Barcelona ens passa la mà per la cara, no? De dir, no, faig convenis, val? Conveni amb les entitats, això ho fa des de fa molt de temps i ja està, no? I trobo una solució conveniada a les entitats del territori. Però clar, aquí en el seu moment era molt cool decidir anem a fer concursos i són superoberts, transparents i tal, però ja en aquell moment tenien la sospita de que això anava per una mica carregar-se a la societat civil, dit així de clar, i el temps ho ha confirmat. Vull dir, al final el resultat és que la societat civil de Badalona fa ja molt de temps que està tocada, no? Quan durarà? No sé, ja m'agradaria saber-ho. I les entitats juvenils es van veure molt tocades per aquest canvi. Sí, totalment, perquè era una aposta per un col·lectiu jove, n'hi havia diverses entitats de gent jove, no?, que era com un canvi generacional,
i era una aposta. Però, clar, aquesta aposta requeria un temps, no? Perquè també la situació de partida de cadascú era diferent i la majoria d'aquestes entitats han desaparegut, no? O estan en un funcionament molt residual, no? De dir, bueno, fem justo i punt, no? Sí, bueno, potser per tu, per mi és una pena, no? Però n'hi ha gent que pensa, el vam encertar, no? És el que tenien que fer i ja està, no? Bueno, hi ha models, està clar. Hi ha models, però... I d'una banda és veritat que podia haver gent, perquè jo recordo algun regidor que ens deia, bueno, hi ha una llei, no?, que ens impedeix poder fer convenis, i el secretari o hi ha un advocat que ens diu... I sí que és veritat que hi ha normatives, hi ha lleis que es fan des d'un despatx i es fan des d'una determinada mirada i que després té unes conseqüències molt greus pel territori i per les entitats. Però també és veritat, com tu deies, que hi ha altres administracions com l'Ajuntament de Barcelona o hi ha exemples reals on realment demostren que sí que es poden fer les coses d'una altra manera i ajudar al teixit associatiu i ajudar al treball comunitari. A Badalona fa molts anys, o jo no recordo quan s'ha cregut amb el treball comunitari. O sigui, jo he vist que hi ha treballadores que són treballadores comunitàries que sí que s'ho han cregut, perquè a més era la seva feina i ho han fet, però en canvi des de dins de l'Ajuntament no es creien aquesta feina i se les ha estat boicotejant durant molt de temps i a mi em preocupa una ciutat tan gran, tan complexa, amb barris tan densos i amb tanta diversitat, amb tanta precarietat i que el treball comunitari sigui tan pobre i que depengui només de les entitats, no? Només per fer un apunt i per parlar d'una forma molt planera perquè s'entengui, les lleis és tot el guisas, tot el comes. Vull dir, a vegades apel·la molt a la llei, però con la llei tu pots fer el que et doni. Vull dir, la llei, qui la fa el que vol i el que li dona la gana. Vull dir, no ens enganyem, moltes vegades diem, és que la llei, és que... No, està el dit, ¿no?, de las leyes que hoy nos condenan, mañana nos dan la libertad, tal qual. O si no passes una ITE, no hi ha sancions ara mateix, tot i que estan estipulades, però gairebé no se sanciona ningú. Per dir alguna cosa, que fas una llei, però després si s'aplica o com s'aplica, això... Sí, al final la llei acaba sent una voluntat. És una voluntat de fer una cosa, d'impedir una cosa o de permetre, i és això, no? Llavors, quan s'apel·la, la llei sembla com una cosa mística, no?, que prové de no sé on i que és una cosa consensuada, però és que no, jo poques lleis conec que siguin... No, al final és una intenció i és una voluntat de facilitar, de posar traves o de... No, això de que la llei... No. Sí, perquè quan m'interessa s'ajuda... És molt ocultista això de la llei. A vegades s'ajuda. S'ajuden als bancs quan convé, després la propietat privada és buscar la vida i quan se transfondre un habitatge els propietaris és aquí us quedeu amb el vostre deute i en canvi als bancs els hi regalen... Bueno, i que sembla que la llei arribi, no sé, per extraplanetària o... No, per ordre divina o no sé, o per una emanació natural, però no és que les lleis les fan les persones i ho fan persones amb una intenció superclara. Llavors ja està, vull dir, o no, com la llei del lloguer, no? Vull dir, es prorroga, no es prorroga, n'hi ha una intenció sempre al darrere, no? Una voluntat. Clar, en aquest sentit, jo també sempre he tingut el debat meu intern, jo des de la perspectiva d'esquerres, de que l'administració ha de ser garantista, de que ha de cobrir els drets de tothom, no? I per tant, l'educació en el lleure, tot, les extraescolars, tot el menjador, les colònies, ho hauria de cobrir l'administració, hauria de garantir que tothom, independentment del seu poder adquisitiu, pugui accedir. Però, d'altra banda, són molt importants les entitats, com hem explicat, i el teixit que genera, el voluntariat, la comunitat, i per tant, quina creus que seria tu el model ideal entre una administració garantista i unes entitats que funcionen, no? I que tenen una bona relació també amb l'administració? Bueno, està bé que des de l'esquerra n'hi hagi aquesta reflexió de dir ni tanto ni tan calvo, vull dir, ni una cosa ni l'altra, vull dir, hem de trobar fórmules que s'adaptin a la realitat de cada territori. N'hi ha territoris que al final el que necessiten és que sigui l'administració que tiri cap endavant i que digui, mira, hem de crear les condicions perquè en algun moment hi hagi algú que pugui fer això, però mentrestant ho tenim que fer nosaltres, no? I hem de garantir drets universals, bàsics, educatius i tal, no?
però per la realitat històrica que hagi estat la que hagi estat, també n'hi ha entorns on l'administració té que ser capaç de dir, ostres, aquí tenim una societat civil que és capaç de fer coses que fins i tot ens surt molt més barat que no fer funcionariat i tal, i que a més en determinats sectors dona el millor resultat, val? Anem a fer les coses en confiança, en qualitat i tal, i anem a trobar fórmules mixtes, adaptades. Llavors, no crec que n'hi hagi una forma única, no?, de dir, no, tot ho té que fer la societat civil. No, ni molt menys. Vull dir, cada realitat, cada territori és diferent i llavors... Totalment, de fet és la manera més intel·ligent de treballar, o sigui que si tu en un barri tens un teixit molt potent, el reforces i generes convenis, fas que això s'enriqueixi, no? I que tu alhora com a administració puguis veure que es garanteix el servei a la ciutadania perquè té suficient envergadura, perquè doni servei a tothom, però a altres llocs potser no tens entitats. Llavors ara estic recordant, la Fundació Germina va plegar i era un centre obert amb un edifici important que fins i tot, o sigui, va deixar de treballar i que ara han cedit el local a l'Ajuntament. Per tant, clar, des del meu punt de vista, i això ja ho hem dit públicament, l'Ajuntament hauria de crear el seu propi centre obert i hauria, ja que té aquest espai que està cedit, doncs hauria d'actuar aquí, no?, i garantir un servei que aquesta entitat doncs, ha perdut i que ha perdut la ciutadania que viu a aquest barri o aquest territori. Però no sempre la situació és aquesta, o sigui, depenent de... No sé si ho és igual. Bueno, el cas de la Fundació Germina, amb tot el respecte per la feina que estaven desenvolupant, perquè era molt semblant a la nostra, al final també és un pelotazo d'algú que diu, pues ara munto aquí una fundació i ara me voy. Sí. On està la base social d'això? Vull dir, on està l'arrelament? Vull dir, n'hi ha entitats, no vull posar la meva com a exemple, però n'hi ha entitats que no és tan fàcil dir me'n vaig, o em quedo, o continuo, o ho deixo. No és tan fàcil ni acabar el procés ni continuar el procés. Però quan es donen aquestes situacions de dir, ara me voy, ara me quedo, dius, en sèrio? Vull dir, aquesta era la connexió que n'hi havia amb el territori. Llavors això és com una prestació de serveis. Clar, és el que dèiem de l'arrelament al territori... No n'hi ha un arrelament, sí, 3-4 dies de pancartes i s'ha acabat. És que per això a mi no m'agrada dependre de la caritat, dependre això, fundacions grans o el tercer sector és molt plural, o sigui, no podem... Però sí que és veritat que l'administració ha de garantir, i aquí hem de saber nosaltres distingir... Ha de garantir el dret. Qui executa aquest dret ja és una altra qüestió, no? Per exemple, a Badalona tenim altres fundacions, tampoc no vull nombrar cap, però que tu veus que s'estan tirant mitja ciutat a l'esquena, de dir, estan prestant serveis, estan donant suport a altres entitats perquè puguin donar el servei o perquè puguin fer el seu programa. Llavors, vull dir, no és que les fundacions estiguin malament, no. És a dir, n'hi ha molts tipus de fundació, hi ha de segon nivell, de tercer nivell, però clar, quan tu estàs a primer nivell, quan estàs a peu de carrer, o tens un arrelament, o al final pot passar això, no?, que l'ha passat a Germina, que bueno, sembla que ningú vull dir, si jo sóc un patró i, és a dir, el fet de que marxis, de que deixis a la gent penjada, ja no els treballadors i treballadores a la comunitat, no em pot donar igual. Si jo sóc aquest patró d'aquella fundació, jo hauria de sentir vergonya. Perquè com a patró... És que ha sigut un cop molt dur. He estat d'acord amb una missió de la fundació, no? Amb un patronat, amb uns objectius i tal, i llavors em desdic i ara dic, donde dije, digo, Diego, no em sembla ètic. Sí, i pròpies treballadores de la fundació que s'han vist perjudicades però que tractaven cada dia amb els usuaris, amb la comunitat, i elles sabien quina era la necessitat del barri. Això ha de fer mal, també. Sí, evidentment. Sí, al final també hi ha gent que està treballant per la comunitat, però aquí a darrere... Sense treure la importància dels treballadors i treballadores, que ho és la comunitat en si, no?, que estava... Vull dir, si eren valedors d'aquesta actuació, si s'estaven cobrint una sèrie de necessitats,
que et dona igual marxar. No? És a dir, si al final tens que marxar perquè no tens pressupost, perquè no pots sostenir el projecte i tal, doncs hasta aquí hemos llegado, això passa a la vida. Val? Pues bé. Però prendre aquesta decisió de que ens quedem a Madrid i... En sèrio? De veritat? De veritat? És dur. No... Clar, però en aquests casos no depèn de nosaltres, però, ostres, l'Ajuntament sí que ja té la potestat de crear un centre obert municipal, perquè ens han deixat tirats, ens hem quedat sense servei i en tenim la cessió, pel motiu que sigui, que no el desconec, tenim la cessió d'aquest espai per utilitzar-lo pels mateixos motius. Per tant, l'Ajuntament s'ha de posar les piles i ha de crear un centre obert municipal, que a Badalona no n'hi ha cap. I per tant hem de mantenir els que tenim amb entitats i el que hi ha, que té molt de valor i que gràcies a això tenim servei a la ciutat, però si hi ha un que ha desaparegut, ostres, l'administració ha d'estar allà, no? I aquí és on toca i de moment no es veu cap moviment. Bueno, jo volia... no sé si volies acabar... Sí, que precisament retornant al que estàvem parlant, no? Que al final l'Ajuntament pot tenir, no? Té la capacitat de poder dir genero aquest servei directament o pot parlar a les entitats i dir, ei, entitats, vosaltres que esteu ja en precari, puguem arribar a un acord per gestionar aquest espai, aquest servei i tal, i conveniar, no? De dir, bueno, què és el que pot posar cadascú, què és el que pot fer. Sí, això seria una fórmula molt interessant, no? De dir, bueno... També, exacte. O obrir un concurs públic que vagi... Sí, però si obren un concurs públic tornarem a la llei aquesta de dir la llei del más fuerte. Sí, exacte. Després tenim en els contractes de l'Ajuntament. Doncs, ja per acabar, també una mica, abans ho he mencionat així breument, que fa un parell de setmanes van fer assemblea de la Rotllana i després hi va haver l'acte que es va fer, que es deia Quo Vadis, que era obert no només als socis i sòcies de la Rotllana, sinó a tothom. Hi havia persones dinamitzadores des del Consell de la Joventut, el president de la FAP i un director d'una escola i una directora d'un institut. I d'aquí han sortit unes conclusions, no?, sobre cap a on va la Rotllana, quins són els reptes de futur, quina és la situació actual, no?, i quines conclusions en veu treure. En aquest cas, el que ens preocupava moltíssim era fer un check-in a la gent que estem fent activitats diàriament i a la que tenim el compromís de què pensen, de cap a on hem d'anar, no? Perquè ja estem immersos en una revolució post-revolució tecnològica, que és tot el tema de l'intel·ligència artificial, que està tenint unes conseqüències molt importants, no? I això ens obliga a fer una relectura de com hem de fer les coses, cap a on volem anar i què és el que hem de tenir present i el que no, no? Llavors, com a entitat, estem ficats en el dia a dia i veiem el que veiem i creiem que era molt important i necessari preguntar a la gent que estem treballant conjuntament de què és el que hem de mirar i si ens estem despistant i n'hi ha alguna cosa que no contemplem, no? Llavors, primer com a exercici és obligatori fer aquest exercici de dir, bueno, ja que estem conjuntament, doncs què és el que penseu i tal. I en segon lloc és agafar-nos un moment i dir, val, això és el que es veu des de fora, és el que es pensa des de fora, l'incorporem, no l'incorporem. I en principi doncs, la jornada va ser un èxit per el nombre de gent participant, però també per la diversitat de participants, no? Perquè teníem famílies, joves que estan, personal de centres educatius, simpatitzants, sòcies, en aquest sentit. Bastant bé, ja tenim la teoria traçada i el que ens toca és aquesta dificultat de com la posarem a la pràctica, perquè no serà gens fàcil el posar a la pràctica doncs, totes aquestes demandes o idees o reflexions que han sortit. És bastant complicat, perquè a més, tot el tema de la IA, i no parlo d'una IA mística, parlo d'una IA que encara ve a precaritzar encara més tot, el mercat laboral, la situació de la gent que ja estava patint la bretxa digital. Vull dir, és un tsunami. La IA és un tsunami. És un tsunami socioeconòmic i
igual que fa un temps dèiem, bueno, ja veremos las conseqüències del Covid, les de la IA, és dir, les del Covid comencem a sentir-les ara, però les de la IA, clar, evidentment de tot això n'hi haurà qui guanyarà i qui es posicionarà encara millor, això és evident, és una altra de les revolucions, com la revolució industrial, no? Sí. Ara és una revolució tecnològica, però aquesta n'és una, que ara la tenim a sobre i no la veiem en perspectiva. Sí, però precisament les revolucions, seguint el patró, sempre el que han fet és deixar algú de banda. Evidentment algú s'ha beneficiat, ha hagut en algun moment un benefici col·lectiu, però s'han anat marginant gent, deixant gent fora. Però clar, el que implica aquesta revolució no té res a veure ni la revolució industrial, ni... És totalment nova. Ni l'agrícola. No és només... És l'impacte que té, no? Vull dir, la revolució industrial tenia un impacte determinat, no? Doncs sí, evidentment el que es produïa en un país podia tenir repercussió en un altre i tal, però és que ara la repercussió de la IA és on time, vull dir, ni en segons. És el moment, no? I les conseqüències d'això, doncs, bueno, farà un dumping en qui està bé, però un dumping mortal en qui està malament. Clar, de fet, la IA, o sigui, d'una banda hi ha una part que, independentment de la IA, és que és una selva, no? És com tot el que són xarxes socials, tot el que és internet, tot el que s'està movent amb la IA, al final està molt poc regulat i acaben passant coses molt greus, acaben fent coses greus, assetjaments també, ciberassetjaments, amb molt poques conseqüències. I d'altra banda hi ha una altra part que és en el moment en què l'utilitzem nosaltres, més enllà de la falta de regulació, que això és una important, tornem a l'esperit crític, a aprendre a fer servir les coses sabent què hi ha darrere, sabent amb què ens pot ajudar, en què no ens ajudarà, perquè també ens enganya, no? Amb moltes coses, la intel·ligència artificial, i penses que et resoldrà una determinada cosa i el que et respon no és una bona resposta. Sí. No te n'adones, perquè de vegades sí que pots trobar la manera d'adonar-te'n que s'ha equivocat, però hi ha moltes altres vegades que no. Però això és molt la part, és el sucedani, això és la part superficial, no? Del que ens pot ajudar en el dia a dia la IA, del que ens està enganyant, del que ens està condicionant, però sincerament penso que el que realment està en joc és el concepte de ser humà, el que està realment en joc, val? Vull dir, aquesta Odissea 2000, no? Era 2021 o 2001, bueno, vull dir, parafrasejant, no? La pel·lícula de Kubrick, vull dir, quan queda perquè una màquina mani? No és una cosa baladí. I estem veient robots que són com persones, que actuen perfectament com a persones. Sí. Penso que l'ésser humà ha trobat molts àmbits que ha posat un límit a les coses o que té que aprendre a posar un límit, com és el tema dels recursos naturals i tal, que encara és una assignatura pendent, però en el creixement tecnològic també ho té que fer. Jo he vist no tot val. El que va escriure Palantir, no? I la crítica de Varoufakis i tot el que s'ha remogut. Realment estan passant coses molt greus. Tenim a grans poders tecnològics que ho volen dominar tot amb uns extrems que al final és curiós que ho parleu vosaltres com a Rotllana després d'una assemblea, en un acte, però és que realment ens afecta a tots els barris de tot el món. I al final el barri de la Salut o la ciutat de Badalona li afecta directament a la gent quin és el model de societat que s'està construint. No sé si és un feudalisme tecnològic, que és el que s'està parlant ara, per fora ja del capitalisme, i al final està superbé, que també demostra el potents que sou com a entitat, que us esteu plantejant això a dia d'avui, més enllà del vostre dia a dia, del vostre treball comunitari i de la dificultat de treballar amb la burocràcia de l'Ajuntament, dels equips, del voluntariat, tot això ja et menja la major part del dia a dia, però també et busqueu i trobeu el temps per fer aquestes reflexions col·lectives que ens afecten a tothom i que segur que podem aprofitar nosaltres també per seguir, no només reflexionant, sinó també lluitant, perquè al final tot té conseqüències i això vol dir que en el moment en què som conscients de quina societat ens volen imposar, nosaltres també hem de lluitar per la que volem construir. No? Llavors, acabarem 2 preguntes, així breus. No? La primera és, si demà poguessis canviar alguna cosa, com que ja sé que són moltes, quina
per quina començaries a Badalona? Si poguessis canviar alguna de Badalona, ja sé que no podem resoldre això de la IA demà, però bueno, alguna que consideris de tots els problemes que tenim a la ciutat, per on començaries? Bueno, és una pregunta que la tens que reflexionar molt, no? Però sí que trobo a faltar més impacte de lo que és l'associacionisme, no? Penso que això s'ha anat perdent a la ciutat i un associacionisme que no sigui tan segregat com el que també en algun moment hem tingut i que sigui més de ciutat, no? Vull dir, de compartir entre tota la ciutat i llavors doncs, demanaria o m'agradaria que n'hi hagués això, no? Més moviment social, més vida social, però vida social associativa, no? I de compromís a la ciutat, no de consum ni unions de consumidors, no estic parlant d'això, estic parlant de participar en el dia a dia de la ciutat, perquè si al final, és a dir, si estem dintre d'un sac i no participem de la gestió d'aquest sac que és Badalona, malament, malament, perquè tot el que passi al voltant, que ens envolta, té repercussions sobre nosaltres. Que és difícil, que és complicat, totalment d'acord, però hem tingut millors moments en aquesta ciutat i penso que com a mínim són referents per anar a recuperar-los i perquè al final tothom senti que la ciutat és seva, que se sent orgullós, visqui on visqui, o com a mínim que se sent que viu en dignitat. Si no orgullosa en dignitat de dir, bueno, visc en aquest barri i no em dóna por dir-ho, no? O no tinc cap problema per dir-ho. No, per mi és un plantejament de mínims, no és gran cosa per la mano. Bueno, clar, són moltes coses. I d'altra banda, què és el que et dona esperança a Badalona? Bueno, el que dona esperança a Badalona no t'ho sabria dir, però m'agafo al dit aquell, no?, de que no hi ha ni bien ni mal que dure 100 anys. Llavors, bueno, a cadascú ens ha tocat viure o la part bona o dolenta, res és per sempre i segurament que igual que les coses s'han posat malament o estan malament i tal, abans o després canviaran, no? Llavors aquesta lògica natural, no?, o natural o no natural, confio en ella, no?, de que ara les coses estan amunt, després estan avall, i coses que pensaves que no tornarien retornen. Llavors penso que aquesta intel·ligència, no sé de qui, no sé si comunitària o casualitat comunitària, torni a recuperar coses que havien perdut i... Molt bé, doncs un plaer també haver coincidit amb tu a aquesta època que ens ha tocat viure i moltes gràcies per venir, el nostre primer convidat a tu per l'invitació. I seguirem parlant i seguirem treballant per Badalona. Molt bé, i tant que sí. Gràcies. Gràcies.